Angelita Grau Carrasco. Des de quan que estàs així, Angelita? 65 anys, o 66. Jo tenia 23 anys quan vaig vindre a ser Oliva. Sí. I ara en tinc, vaig a fer-ne 90. A mi em van deixar en l'Encrusa. L'Encrusa és un puesto que deixen les xiquetes abandonades. Les mares que no volen tindre-les. I a mi em van deixar allí. Entonces una persona de Tavernes, de Valldigna, estava en una casa de cites. I un home d'allí, a Tavernes, la va traure i es va casar amb ella. I no tenien família i van anar a treure una xiqueta. I em van treure a mi i tenia jo 1 mes i 15 dies quan em van treure. I em van portar a Tavernes i em van criar. Però ma mare es portava molt malament amb mi. Si trencava un got, em lligaven una corda en la figuera, que teníem una figuera, i em pegaven una canya. No em pegaven mai en les mans. I sempre de no res em marmolava. Com mon pare, pobret, era bona persona, que no era pare meu. Però com era camionera no estava mai en casa, quasi. Una volta em vaig deixar en el forn la post, oblidar del pa. I em va dir que anara per ella. I quan vaig anar al forn ja estava tancat. Pues em va tindre tota la nit, i era per l'hivern, sentadet en una cadira nueta, sense agitar-me. Tota la nit, perquè mon pare no estava. I així es va portar malament de mi. No va voler mai que la besara. I jo no sabia que no era filla d'ella. Però a l'últim va vindre una senyora dient que era ma mare. I va vindre a buscar-me. Però clar, no podia agarrar-me. I entonces va dir, pues jo vindré a veure quan siga. Perquè eixa mare també justament estava en una casa d'eixes, de cites. Les dues havien estat en una casa d'eixes. I entonces venia a veure'm. I jo pues l'apreciava, que no em va deixar. Però jo sempre he sigut que no m'han criat en res més que jo tindre carinyo meu per mi. I entonces després venia tots els anys a estar amb nosaltres. I després em va enviar un telegrama que estava morint-se, que anara a veure-la. Però la mare que em va replegar no em va deixar anar. I jo vaig estar no sé quant de temps plorant tots els dies, perquè dia, per què no devia perdonar-hi a ma mare, que m'havia abandonat? Perquè després va vindre a reconèixer-me. I jo vaig patir molt en aquesta vida. I no volia que anara a missa, ni a res, ni a reunions, res. Jo no feia res, no em donava ni un xavo per comprar-me una regalícia. Jo he viscut molt malament. I encamant, quan es va acabar l'almacén que ja no anàvem a la taronja, em va dir, tens que posar-te en amo. Mon pare ja s'havia mort. Ella només volia que treballara i li guanyara diners. Ella només volia diners. I a mi no em donava un xavo, ni per comprar-me un caramel. Va dir de posar-me en amo i vaig dir no. Si vol que em posi en amo, me'n vaig anar a fer poble. Perquè jo sí tinc vergonya que no he estat mai en la vida en amo. I no sé el que fan les que estan en amo. La faena ni res. Si no és que jo me'n vaig anar a fer poble on sigui jo. Només aniré, li vaig dir a l'hivern, i en l'estiu ja tornaré a casa, que aniré a l'horta, que m'agrada molt a l'horta. I entonces unes catequistes em van dir, Angelita, vine a Oliva que n'hi ha una casa boníssima. I em van portar així a Oliva i vaig conèixer aquestes persones que eren boníssimes. I em van fer anar a missa i a tot, i ha sigut la més feliç del món. I ja no vaig tornar a ma casa. Li vaig dir a ma mare, si vol estar amb mi, compra una caseta així en Oliva i vinga sent així. Però jo a Tavernes ja no vaig. Però li enviava tots els diners que guanyava. La meva ama em marmolava. Però, Angelita, guarda't alguna cosa per tu, pel dia demà, dic que no. Mentre ella visca, topa ella. No res, topa ella. I tot li ho enviava. I no em quedava ni un xavo. Fins que es va morir, va caure malalta, vaig estar jo allí un mes en ella, que la meva mare dit, ja estem tranquil·la, que després tornaràs així. I vaig estar un mes fins que es va morir. I quan es va morir ja vaig vindre així, i així m'ha quedat, seguint una santeta, per no dir una altra cosa, perquè només a missa i a casa, a missa i a casa. No he anat a ningú lloc més. I com es diu la casa? La casa Bolinxes, i tots em volen. I jo vull que tots. Jo sempre dic, criticar a ningú mai en la vida. I ara està tenint una... Parlar d'uns altres ni pensar-ho. A cada un és com és i el que vulgui ser. Com jo he passat tantes coses que no. Vull que tots. No tinc que ser francesos, italians, que siguin
gitanos, que siguin el que siguin. Jo saludaré tots i voldré a tots. Ja. Vaig portar malament. No tenia educació. I em va tirar al carrer i tot el meu ama. Però en canvi una tia d'ella, fadrina que vivien ells, va venir a fer-me Angelita, porta més vella. I li deia Concha, tia Concha, si vostè sabés el que jo plore totes les nits, diguem al Senyor, Senyor, ajuda'm, que jo no sé res. Jo faig les coses i no sé res, de res. Ma mare no m'ha ensenyat a res. Em porta malament, no sé per què. Perquè jo sé que em volen i es porten bé amb mi. Però et promet que de divina abans em portaré bé. I veurà, la toca altra volta a casa. I em va portar i entonces ja em vaig aquietar i tot el que em dient feia sense xillar i sense dir res. Molt. Que bé. En silenci. I em van ensenyar una educació gran. Tindre amor a tots. I no enfadar-me mai. I no m'enfadar més. Quin Ja. canvi. Un canvi, però com? La meva xica és forta que ni si fora sa mare. Tot el que vull, una dona i tot. Tinc de tot. Som molt feliç. La meva xicona sempre pateix per mi. El diumenge vol que vaig a dinar allí. Quan vaig al metge, ella sí, per anar al metge. Tot, em volen molt. La meva xicona i tot el món. Tots ens saluden, tots em diuen. I jo també, Jo també salude i jo canvia molt. Jo totes les nits li dic al Senyor, Senyor, si no fora perquè estàs tu en mi i la Mare de Déu, Mare de Déu que estàs en mi, jo me n'havia anat a l'asilo, perquè jo tinc por d'estar a soles. I, sin embargo, pensa que esteu vosaltres en mi i no tinc res de por. Conegut a tots els artistes d'antes que han vingut al meu poble. Jo era de Tavernes de Vallegna, Carmen Sevilla, Paquita Rico, Manolo Escobar i més. Lola Flores. I totes anaven a tavernes? Volien que anara a cantar en elles. Vares conèixer a Juanita Reina. Tindria uns 15 anys. Va vindre a cantar allí, a Tavernes. I vaig cantar jo i dir que m'han anat a cantar en ella, Ah, sí? perquè cantava molt bé i tenia molta veu. Però ma mare no em va deixar anar. Pesarà, perquè només vaig cantar en ella. Per això sabia que tenia bona veu, Carmen Sevilla, Carmen d'Espanya, algo això. Sí. Era una cançó d'ella, que m'agradava molt, les cançons d'ella. A la platja, que feien un concurs de que cantava, que volguera cantar, guanyaria 30 duros en aquell entonces, i jo no volia cantar, però un xic em va fer cantar, diu, canta, que tu cantes bé. Jo tenia vergonya perquè feia poquet que estava allí, Sí. i vaig cantar i vaig guanyar el primer premi, mitja galta. Que n'hi havia unes barraquetes, no? Eso és. I després, a Cint Oliva, una persona que estava molt malalta, pobreta, que no tenia diners, per a pagar el metge, vam fer un concurs de cançons de persones per a traure diners Sí. per a pagar-li el metge. I jo vaig cantar també a aquesta persona. I les campanes qui les tocava? Jo. I ara també, Però antes era... amb la corda. Ara és per un botó, es posen a tocar. Vares ser la primera dona que donava la comunió en Oliva. La primera. Un xic que diu un Goyo i Oye, els primers que van donar la comunió per les cases i a l'església. I entonces els de Sant Roc i Sant Francesc, diu, això com és? I van dir, pues, que ara poden donar la comunió a les dones. I entonces també van començar en Sant Roc i en Sant Francesc persones donar la comunió, que no en donava ningú. Des de quan que la donaves? També des de que vares vindre? De quan va vindre don Ernesto, quan va vindre ser De Oliva. l'any 80. Desde entonces, ell és el primer que ens va dir a nosaltres. I entonces ja a Sant Roc i a Sant Francesc van començar també 43 a anys. donar-la.